Em dic Joan Valls i Punsola i vaig a llegir el Salm número 18 de David. I diu així: T'estimo, Javé, força meva. Javé és el meu penyal i la meva fortalesa i el meu alliberador. El meu Déu, la meva roca, en ell confio, el meu escut i el cor de la meva salvació, el meu refugi. Invocaré Javé, digne de ser lloat, i seré salvat dels meus enemics. M'envoltaven els dolors de la mort i els torrents del Belial em feien por. M'encerclaven els llaços del sepulcre. Els paranys de la mort em confrontaven. En la meva angoixa vaig invocar Javé i vaig cridar auxili al meu Déu. Ell escoltà la meva veu des del seu santuari i el meu crit d'auxili davant d'ell arribà a les seves orelles. I la terra fou sacsejada i tremolà, i els fonaments de les muntanyes trontollaren i foren sacsejats perquè ell estava indignat. Pujà fum dels seus narius, i de la seva boca en sortí un foc devorador que encenia els carbons. Ell inclinà els cels i baixà, i hi havia una espessa foscor sota els seus peus, i muntava sobre un querubí, i volava veloç sobre les ales del vent. Feu de la tenebra el seu cobertor. El seu dosser entorn d'ell era la foscor de les aigües, núvols espessos. El resplendor de la seva presència, els núvols espessos s'esvaïren, calamarsa i brases de foc. I Javé feu tronar en els cels, i l'Altíssim donà la seva veu, calamarsa i brases de foc, i envià les seves fletxes, i els dispersà, i llançà llamps i els confongué. I aparegueren els corrents de les aigües, i es descobriren els fonaments del món, a causa de la teva reprensió, Javé, de la bufada de l'esperit del teu furor. Ell envià des de dalt, m'agafà, em tragué fora de les moltes aigües, m'alliberà del meu poderós enemic i dels qui m'odiaven, perquè eren més forts que jo. Se'm van oposar el dia de la meva calamitat, però Javé fou el meu suport, i ell em va portar en un lloc ample, em rescatà perquè es va complaure en mi. Javé em recompensa segons la meva justícia, em retribueix segons la puresa de les meves mans, perquè guardo els camins de Javé i no he obrat malvadament apartant-me del meu Déu, perquè tinc davant meu tots els seus judicis i no em desvio dels seus estatuts, i sóc íntegre amb ell i em guardo de la meva iniquitat. Per això, Javé em recompensa segons la meva justícia, segons l'espuresa de les meves mans davant dels seus ulls. Amb el misericordiós tu ets misericordiós, amb l'home íntegre tu ets íntegre, amb el sincer tu ets sincer, i amb el tort tu et mostres sagaç. Perquè tu salves el poble afligit, però tu abats els ulls dels altius. Perquè tu encens la meva llàntia, Javé, el meu Déu, ell il·lumina la meva tenebra. Perquè amb tu corro contra una tropa, i amb el meu Déu puc saltar el mur. El camí de Déu és perfecte, el parlar de Javé és pur. Ell és un escut per a tots els qui confien en ell. Perquè qui és Déu fora de Javé i qui és la roca fora del nostre Déu? El Déu que ensenyeix de força fa el meu camí perfecte. Ell va tornar els meus peus com els de les daines i em posa sobre els meus llocs alts. Ell entrena les meves mans per a la batalla i els meus braços poden tensar l'arc de bronze. I tu m'has donat l'escut de la teva salvació i la teva dreta m'aferma, i la teva benevolència m'engrandeix. Has eixamplat el lloc sota el meu pas, i els meus turmells no trontollen. Persegueixo els meus enemics i els atrapo, i no torno fins que els destrueixo. Els esmicolo, i no es poden alçar, cauen sota els meus peus. I em cenyeixes de força per a la batalla. Tu plegues sota meu els que s'alcen contra mi, i em dones el clatell dels meus enemics. I destrueixo els qui m'odien. Criden auxili, però ningú no els salva. A Javé, però no els respon. I els bato com la pols davant del vent. Els aixafo com el fang dels carrers. Tu m'alliberes de les controvèrsies del poble. Tu em poses com el cap de les nacions. Un poble que no coneixia em serveix. Tan aviat com ho escolta l'orella, m'obeeixen. Els fills de l'estranger fingeixen obeir-me. Els fills de l'estranger s'aflableixen i surten tremolant dels seus amagatalls. Viu Javé, i sigui beneïda la meva roca,
i sigui exalçat el Déu de la meva salvació, el Déu que m'ha donat les venjances i sotmet pobles sota meu. Ell m'allibera dels meus enemics, sí, tu m'alces per damunt dels qui s'alcen contra mi, tu m'alliberes de l'home violent. Per això et donaré gràcies entre les nacions, Javé, i lloaré el teu nom. Ell fa grans les victòries del seu rei i fa misericòrdia al seu ungit, a David i al seu llinatge per sempre.